Espanya no ha tingut prou capacitat. La situació de presos i preses polítiques, l'amnistia o el paper del govern espanyol i les institucions catalanes en el context de l'independentisme actual. Aquests són alguns dels aspectes que van marcar la darrera trobada d'Òmnium Cultural Molins de Rei. Una tertúlia moderada per la periodista molinenca Sílvia Guillén, on hi van participar Àngel Castinyeira, professor de Ciències Socials i membre de la Junta d'Òmnium, i Jordi Cabré, escriptor i novel·lista, però també advocat, periodista i polític. Un acte que va tenir lloc al racó dels Gegants Vells el passat dissabte 12 de juny. Una llei, pel fet de ser llei, no vol dir que sigui justa, i en qualsevol cas no vol dir que no es pugui reformar, i en qualsevol cas no vol dir que quan es vulnera s'hagi de castigar de determinada manera. Cabré va apuntar cap a la politització de la justícia i la vulneració de drets, tot analitzant la situació en què es troben actualment presos i preses polítiques. I si jo passo el semàfor en vermell mentre estic caminant, estic cometent una infracció com a vianant, però això no permet a cap conductor atropellar-me dient no, escolti, és que vostè està passant en vermell. No. Si vaig en cotxe i em passo de velocitat, el que no dona dret al policia és a detenir-me, si no, a posar-me una multa. Castinyeira, en canvi, va voler posar de relleu el que considera un paper fonamental de les associacions i la societat civil en un moviment essencialment popular, com ho és l'independentisme. La gran sorpresa pel govern espanyol és que, encara que desaparegui l'estructura del govern de la Generalitat de Catalunya, el que perdura és una estructura d'un món associatiu encara molt viu. I jo penso que Òmnium és un exemple. Un acte on també s'hi van dibuixar les línies de futur que marcaran la trajectòria del moviment independentista.